De Bagoita surt d'aquí al davant, aquí a, que fa un serrat molt fondo, que hi ha la llau, que el tiraràs quasi de fins al riu. No que baixi un moment el Ricard i us foti quatre patades i ja el carregarem per aturar el cotxe després. Aquí davant teu que hi ha aquest boix, hi ha un barranc. Ara te'n diré, fins a casa, fer el cap, però no ho veig. I a veure si ho fes el cas que... Per aquí baixis, aquí.